La consulta del Camp Nou es realitzarà el pròxim 5 o 6 d'abril. La Junta Directiva ha explicat aquesta tarda que queda descartada l'opció de construir un nou Camp Nou a la Diagonal i que, per tant, es planteja un nou estadi a l'estructura de les Corts. El Barça ha explicat que té un cost assumible de 600 milions d'euros i aquestes són les primeres imatges del projecte. La proposta també inclou la construcció d'un nou Palau Blaugrana. En la roda de premsa, Rossell ha donat la seva versió sobre la notícia del diari El Mundo, que afirmaba que el fitxatge de Neymar havia costat 95 milions d'euros. La reafirmación de que Neymar ha costado 57,1 millones de euros y punto, ¿vale? Y lo vuelvo a decir por enésima vez, ya está. Le pido que acepte a trámite la querella y que me cite a declarar. Esto es una petición con todo el respeto que le hago al señor juez sobre este tema. Aquest matí l'equip s'ha entrenat a la ciutat esportiva, Andrés Iniesta ha tornat a treballar amb el grup i del filial s'ha sumat Dongu i Masip. Messi ha explicat a FIFA.com que el pitjor del 2013 ha estat la lesió i que ho passava molt malament veient el Barça per televisió. Sobre l'argentí, el Museu de Rosario ha publicat la seva primera fitxa com a futbolista de l'any 94. També hi és la de Javier Mascherano del 92. Jonathan Dos Santos, que s'està recuperant de la lesió al genoll, ha sorprès Thiago Alcántara visitant-lo a Munic. Eto'o, després de marcar un hat-trick amb el Chelsea, va intentar parlar en anglès a la zona mixta. I am so happy. His English is good, he's happy. No, my English is not good, but... Com sempre, teniu totes aquestes notícies ampliades a la TEP.cat.